En una visita que faig a aquesta comarca, que sabeu que és la comarca de mon pare, i per tant jo també tinc arrels així. Estava pensant que l'última volta que vaig vindre a Ontinyent, si no recorde mal, era per a les mobilitzacions i evitar tancar les unitats escolars de la nostra escola pública, en aquest cas del Martínez Valls. I vam estar en els nanos, vam estar en els xiquets, vam estar compartint, intentant evitar un atropello com era un atac a la nostra escola pública en valencià, ixa que ens iguala, ixa que no vol fer una educació de doble via per a l'élite i per a aquells que no som élite. També de les últimes voltes que vaig vindre a la comarca me vaig reunir amb la gent que volia evitar l'abocador infame que vos volen ficar també a la comarca de residus animals, que és perillós. Així és que tinc la sensació de que he vingut a aquesta comarca a intentar evitar les trapissoneries del Partit Popular, i per això avui me fa especialment feliç vindre a aquesta comarca per a teixir els somnis, les propostes, les esperances de milers i milers de persones, que en maig podem canviar des de la política la vida de la gent, que en maig podrem canviar des de la política per a fer la vida de la gent més fàcil. Ja era hora vindre als pobles i ciutats del nostre país, en comptes que per a evitar atropellos, per a somniar en un futur que entre totes i tots hem de construir. Perquè una persona que somriu té esperança. Perquè un poble que somriu és un poble que no està vençut. Perquè la risa conjura la por, igual que la música i la poesia. Per això, companys i companyes, candidats i candidates, omplim els carrers dels nostres pobles i ciutats de risa, de música, de poesia. Anem casa per casa, persona a persona, a dir-li a la gent: torna a somriure, que el canvi aplega, que l'anem a construir entre tots, que anem a eixir al carrer a construir una alternativa, que ningú ens salvarà si no ens salvem tots junts. Diguem-li a la gent que els somnis estan per construir, que tot està per fer, que tot és possible. Torna a somriure, que amb el somriure anem a canviar este país, que amb el somriure anem a construir la revolta. Visca el País Valencià, visca els homes i dones del País Valencià!